paga la pena de detenir-se, de veure els quadres, perquè són d'una fondor i d'una inspiració extraordinària i que relaten d'alguna manera la versemblança d'un pensament que s'allibera i es tradueix en forma y color. Hubo muchas complicaciones prácticamente desde el inicio y luego, pues para rematar, pues nos ha venido todo el tema del COVID, que ya ha acabado de poner la guinda al pastel. De todas maneras, solamente hace falta ver la obra que hay aquí, no solamente la obra del colectivo Arte en Red, sino la obra de Aurora Valero, que es a quien homenajeamos para que seamos lo suficientemente exigentes i conscientes de lo que hemos sido capaz de conseguir. Havia somiat molt en aquest moment, en aquesta inauguració, perquè estar a una exposició a la llotja és estar a casa, precisament perquè anem a gaudir en realitat d'una gran exposició o de dues exposicions en una, que és el diàleg dels artistes multidisciplinars d'Art en Red i també aquest diàleg amb l'obra d'Aurora Valero, que en aquest cas és a qui fan l'homenatge. És la primera dona artista a la que li se dona en 1962 la beca de la Diputació, que, com recordarem, consistia en estar beca 3 anys a Roma.